Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Avui en Xavi plaudeix molt fort. Sí, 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 sí. O sóc jo que tinc ressaca, no sé. No, no, està no, no, aplaudint sí fort, eh? Està és aplaudiment de gitano, eh? Oita, oita. Oita, oita, taca, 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 taca. Ai. M'he cansat. Jo no puc fer més exercici en tot el que queda. Mira, si estàs gordo, que et canses aplaudint, Xavi. No, de veritat, hem de fer alguna cosa amb tu. No, ja faig. Però escolta, si a la tele, si a la tele el volen així... Sí. Home, no, mira, d'aquí res el voldran amb un taüt o què? Ah. Això ja fa temps. Bé, escolta'm, anem amb el Ferracotxes a veure què expliquen avui els nostres amics ferracotxeros, que segur que deuen haver parlat de Regreso al Futuro, eh? Segur. A veure, sí, però ja, no, no, ja estem farts. Ja està comentat. Ja està, però és que el tema és de la data d'avui, vull dir que és una cosa que el guionista va dir, doncs va posar una data, sí. Posa que hagués pogut posar el 20 de novembre. Igual. La gent diu, qui és el friqui que es va apuntar la data? Home, és que surt moltes vegades el marcador aquell, home. Collons, clar, és una pel·li que ho he vist 70 vegades. I tant. Però la gent ha vist més Regreso al Futuro que El Padrino. Home, o que altres trilogies boníssimes, com... Sí. No me'n recordo. Ja però... I aquestes dues i ja està. Ostres, avui en Basté regalaven una edició commemorativa d'aquesta època del 30 aniversari aquest del futur, com si diguéssim, que portava un condensador de flujo amb llums i tot, Què dius, ara? A dins dels DVDs. Saps, a la versió original es diu és condensador de flujo, però ho van trobar massa fort. És que sona lleig. Sona molt lleig, un condensador de flujo. Sí. Con què funciona, Doc? Bueno. Ja està, no, jo no, aquí clar, entenc que ho canviessin per flujo. Es van estalviar. Flujo és una paraula molt divertida, és com algo molt heavy, no? Sí, una cosa que no existeix encara. Està molt, molt amor. Figurita de pituzo. Sí. Pituzo. Condensador de pituzo. Ostres, que funciona amb barrufets. Per això els volia en Gargamel. No, però morts, xafats. No que el facin córrer com uns hàmsters, no. Fiques barrufets allà. Condensador de pituzo. Està molt bé, ja en parlarem. Bé, nois, doncs parlaven de Regreso al Futuro, però evidentment ens interessen altres coses més prosaiques a la gent de Foro Cotxes, com per exemple el tema d'un noi que diu Shurs, estoy triste, tema ex, semiserio, me ha dejado mi ex, lo llevo bien, pero he vuelto a hablar con ella y sale con otro y me ha entrado una depresión. Ai, que fort, eh? Ha entrat a buscar solidaritat perquè sí que són molts els que han passat per aquest tràngol, no? I a vegades necessites una paraula amiga, un col·lega que et porti un pack de llaunes de cervesa, algú que et digui ànims, com en Xavi. És que amb l'ex, per què hi tornes amb l'ex? Si l'únic que t'explicaràs que està molt millor que amb tu, clar, és el que passa habitualment. Qui parles? Estic, sóc feliç, de veritat. Has partit peres, doncs s'ha acabat la història. Ja està, hem dit moltes vegades aquí. Però bé, el que s'ha trobat aquest senyor Ferracotxes és un senyor que ha respost i, además, eres feo. O sigui, que d'ànims res, no, res. Ja sabeu que Ferracotxes són homes de veritat. Bé, potser a vegades amb aquesta teràpia t'espavilen, saps? Sí. Fan reaccionar, és que si no, què vols allà? Sí. Compassió. Clar, la compassió... Escolta, la compassió no serveix per res, no? Superar el tràngol l'has de superar i si és en Ferracotxes, doncs millor. En aquest sentit, és molt terapèutic, Ferracotxes. Vinga, un altre tema, tema de la setmana. Un senyor obre un post que es diu Tràiler Star Wars, el despertar de la fuerza, espanyol. No, que l'ha posat en espanyol, eh? El tràiler en espanyol l'ha penjat perquè tots els xurmanos puguin disfrutar-lo, més ho va fer automàticament. Abans d'internet estava Ferracotxes. Ferracotxes funciona amb un altre. M'ho crec. Si internet es va construir al voltant de Ferracotxes. O sigui, tota l'energia que mou internet surt de Ferracotxes i del seu creador, el gran Ilitri. Doncs un senyor ha dit: mira que no soy especialmente fanboy de Star Wars, la verdad, pero he estado a punto de sacarme el rabo y todo. Home, a veure, jo, no sé, jo la pel·lícula no sé, però només pels tràilers, ja, per l'emoció aquella de veure tants fotogrames seguits i moltes naus i no entens res i... Tot espectacular, el ritme del tràiler, aquella música de pianet al principi, que després no surt en tota la pel·li, ja us ho avanço ara, eh? Segur, ja sortirà. Home, seria tota una novetat, eh? Aquest piano no ha sonat mai un piano així, un piano boig allà. Està tocant el Tom Waits, no? Enmig de Star Wars, això no ha passat mai. No ha passat, i són autèntics artistes els creadors de tràilers que després la pel·li s'aplica en altres paràmetres. Doncs mira, Ice White Shot. Sí, sí. ¿Quién eres? Víctor Ullé. I així va la pel·li. Va, un altre tema i amb aquest acabem. Un tio que ha entrat a preguntar: ¿Es letal el tétanos?
Perquè li ha passat una cosa, diu, xurs, me he cortado con un hierro oxidado. Oh, ¡muerte! Y hace más de 10 años que me dieron la última vacuna del tétanos. ¿Voy al médico o qué? Mira, no està de més. No, que, perquè, escolta, depèn del tall. Jo no sóc metge, però aquí és gairebé doctor, és pseudo-doctor, és el Xavier Pérez Esquerdo. Sempre és millor que tornin a posar antivirus d'aquests, una vacuna. No passa res, que antivirus. Et posin extras d'aquests, eh? Un recordatori, un recordatori del tètanos. No et mors perquè et posin més vacunes del tètanos. En canvi, si se't complica el tètanos amb una infecció, sí que, home, moriré, potser no, però... Tallar, hem de tallar. A Forocoches li han dit... La muerte por tétanos es muy divertida. No vayas al médico, hombre. Un altre li diu... Te mueres de risa con el tétanos, no te preocupes. Un altre. És que una cosa que es diu tétanos, no? Tétanos, home, ja saps que no... ¿Ha visto usted mis tétanos? No, pero me gustaría contraerla. Un altre diu... Yo me he cortado con barras oxidadas y ni me he parado a pensar en las consecuencias y aquí estoy. Bé, potser una ja altra... ha desenvolupat, no sé, algun tipus d'anticòs o cosa així, no? Un altre que es menja, és quasi impossible que t'infectes, un poco d'alcohol i listo. Molt bé. Fins que ha entrat algú amb una mica de senderi i ha dit, tira pa l'ambulatori, anda. Que esperem que és el que hagi fet aquest surman. Veus, a vegades són com els germans que no has tingut. Sí, algú que et diu, vinga, va, passa, fem broma, però ves passant cap a l'ambulatori i fes una miradeta d'aquest tall amb tètanos que t'has fet. És gratis. Jair, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.